El regidor d'Esports i l'alcaldessa de la Pobla han visitat avui les obres de la ciutat esportiva per interessar-se per l'estat en el que aquestes obres es desenvolupen i que, com ja estava previst, estan completades en un 70%. Las obras en el plazo vamos muy bien, ya estamos acabando. Como veréis, está compuesto por una calle principal, que es la continuidad de la calle Provales, que veis que cruza todo el complejo, y tenemos un grupo de vestuarios, con 12 vestuarios para deportistas y 4 para monitores y árbitros, con la zona de acceso, y veréis que separará lo que es el campo de fútbol de lo que es la calle principal. Ja han finalitzat la cimentació del pàrquing, que comptarà amb 98 places d'aparcament, i la construcció de l'edifici principal, que donarà lloc a la recepció i als vestuaris. També estan pràcticament acabades les pistes de pàdel i tenis, que es situaran damunt del pàrquing subterrani, aprofitant així l'espai. Es va veient el que en definitiva va ser esta primera fase. Es veu ja el pàrquing està pràcticament acabat, el que són les 3 pistes de tenis ja solament falta ficar el césped artificial i els vestuaris i el hall i tot, com estic dient, està ja molt avançat. El camp de futbol i les graderies que l'envoltaran encara estan en construcció. No obstant, s'espera que en els pròxims mesos es donen per finalitzades les obres d'esta primera fase, que l'Ajuntament espera completar amb més instal·lacions en anys propers.